Hola, benvinguts lletraferits. Em presento. Em dic Marta, Martuca, i d'aquí Tuca. Soc filòloga, catalana i castellana, i lletraferida de tota la vida. Sempre m'ha apassionat llegir llibres. El que passa és que moltes vegades he trobat a faltar gent amb qui comentar-los. Potser perquè no em seguien el ritme, potser perquè llegeixo com si ho haguessin de prohibir. La raó per la qual sigui, el cas és que m'agradaria intentar amb aquest canal muntar una mica de comunitat per comentar els llibres que estem llegint o els llibres que ens han marcat per coses bones i per coses dolentes. Aquesta és la idea que em proposo. Bàsicament, cada vídeo el dedicaré a un llibre o que m'hagi agradat especialment o tot el contrari, pot ser un llibre que no m'hagi agradat gens, però pel que sigui recordo. Els que sí que oblidaré són aquells llibres que he llegit una vegada i no hi he tornat a pensar més. Llibres que pel que sigui m'hagin fet pensar, ja sigui o perquè m'han agradat molt o perquè m'han fet plantejar què no funcionava en aquella obra, en aquella manera d'escriure. La següent cosa que us volia comentar és que el canal, com esteu veient, serà en català. El motiu primer és obvi, és la meva llengua. Per tant, és amb la que em sento més natural i amb la que em puc expressar millor. El segon cas és que senzillament opino que el català s'ha de fer el seu propi espai a internet i que l'està perdent enfront de moltes altres llengües molt més majoritàries que no necessiten precisament més plataformes a la qual donar-se més veu i més volum de gent. Senzillament això. Avui em fa especialment il·lusió començar amb una de les meves obres preferides, d'un dels meus autors preferits, que és en Brandon Sanderson. La novel·la, tot seguit us la presentaré, començaré primer a parlar-vos de l'autor. L'autor, sempre tenim aquí la biografia inicial, aquí podreu veure en una imatge, és un autor bastant jove i molt prolífic. Ha escrit un munt de novel·les. Aquest autor es dedica a la fantasia i a la ciència-ficció i és un autor americà. Va néixer a Lincoln, a Nebraska, i actualment està residint a Utah. A la universitat va estudiar literatura anglesa i escriptura creativa i a més actualment és professor d'escriptura creativa a la universitat. Si us agradés moltíssim, com a mi, el cas és que retransmet algunes de les seves classes per internet. Evidentment l'idioma és l'anglès, però us animo, si us ha agradat de debò, a intentar mirar-ne algun fragment perquè és d'allò més interessant. Quin mèrit té aquest autor? Per què he escollit aquest autor i per què és actualment el meu autor preferit? Fins ara, el mite de la literatura fantàstica era J.R.R. Tolkien, creador del Hobbit, creador del Senyor dels Anells, que va crear tot un món, un llenguatge, uns personatges, diverses races, etc. Doncs Brandon Sanderson va dir: a mi el món se'm queda petit. Jo vaig a crear tot un univers interconnectat de fantasia. I així va néixer el Cosmere. Cosmere és un univers on convergeixen la gran majoria, que no totes, de les obres de Brandon Sanderson que estan interconnectades entre si. Especialment les dues grans sagues més famoses de l'escriptor. D'una banda, Nascuts de la Bruma, i de l'altra, L'Arxiu de les Tempestes. Disculpeu la traducció xapurrera, si voleu, d'aquestes dues sagues perquè l'he hagut de fer jo. Resulta que no estan editades en català. Sisplau que alguna editorial s'hi posi ja. Lamentablement, actualment, si voleu llegir Brandon Sanderson, el trobareu exclusivament en castellà o, evidentment, en qualsevol altre idioma, com podria ser l'anglès. Però l'editor que ha decidit editar-lo, que és Nova, que és l'especialista en fantasia a Espanya, ho fa exclusivament en castellà. Des d'aquí reivindico, sisplau, més literatura en català. M'agradaria molt poder llegir aquest autor en la meva pròpia llengua. A més, pels fans més friquis de la fantasia, pot ser que us soni perquè va ser l'autor que va haver d'acabar La Roda del Temps. És una saga interminable, em sembla que són 20 i pico llibres, que havia començat Robert Jordan. Problema, l'autor es va morir abans d'acabar-la, llavors algú havia de ser l'encarregat d'acabar-la i se li va demanar a Brandon Sanderson. I pel que sé, els fans en van acabar molt i molt contents. Sincerament, encara no ho he llegit. Em fa por posar-me en una saga de 20 i pico llibres i no poder-ne sortir i obsessionar-me amb aquests 20 i pico llibres. Per què? Perquè tinc tendència i un cop començada una saga em costa molt i molt deixar-la a mitges. En aquest cas, per què Elantris? Elantris
Aquest és el llibre que us presento avui i és la seva primera novel·la publicada. Si bé no, la primera novel·la que va escriure, perquè en el moment en què es va publicar Elantris, fixeu-vos si és un escriptor prolífic, ja havia escrit 12 novel·les, malgrat que les editorials li diguessin vegada rere vegada que no publicarien les seves obres. Sempre està fent plans d'escriptura. És un autor que s'ha plantejat com a objectiu escriure 4.000 paraules al dia. I si perquè sigui un dia no ho aconsegueix, se les assuma d'objectiu el dia següent. Així que imagineu-vos, escriu molt més que un llibre a l'any. I no per això perd qualitat, alerta. A més, és un autor que comparteix molt el procés d'escriptura amb els seus fans. Si us seguiu en el seu blog o en el seu Twitter, veureu que va penjant resums trimestrals de com porta les seves novel·les, les que el públic està esperant ansiosament, doncs et diu aquesta la tinc al 33%, em falta acabar aquest capítol, acabar de plantejar com acabarà aquest personatge, etc. Per tant, et sents com molt partícip de la pròpia creació de les novel·les de l'autor. I fa molta gràcia, especialment quan hi ha alguna d'aquelles que esperes impacientment. La qüestió és, si és un autor tan i tan prolífic, per què us proposo justament de llegir la primera novel·la? És perquè és un inici fàcil dins d'una obra d'una magnitud tan colossal. Primer, es tracta d'una obra autoconclusiva. Comença i acaba. No és una gran saga. És cert que ara l'està planejant com una trilogia, però aquesta novel·la es pot començar i es pot acabar i no necessites que la història segueixi. Moltes vegades les obres de Sanderson es connecten perquè estan en el mateix món, però no necessàriament les hem de llegir totes. Sí que hi ha un relat curt paral·lel, ja per molt friquis, a Arcanum il·limitat, que és un llibre que té de relats que complementen algunes de les novel·les. Es pot llegir aquesta novel·la sense el relat curt? Perfectament, sense cap tipus de problema. Però més que això, he decidit aquesta novel·la perquè sí que la fantasia és un gènere que costa especialment al públic adult. Normalment arrasa entre el públic adolescent, però després un cop amb els adults els costa molt llegir el gènere fantàstic. En aquesta novel·la la part bona és que la fantasia no és el més important. És una novel·la en què hi té un gran pes la política, la història i la lluita, la diferència entre classes, entre els rics i els pobres, etc. Per tant, dintre de la fantasia, quasi bé ho classificaria com una novel·la més realista. És difícil d'entendre? Sí, però és una manera que explica molt bé com es complementen aquests dos gèneres en aquesta novel·la. A més, aquesta novel·la és justament la que li va donar la fama, la que a partir d'aquí va permetre que l'autor es donés a conèixer i es publiquessin moltes altres de les seves novel·les. A partir d'aquí, quan vulgui jo comentar un llibre, intentaré analitzar també els punts forts i els punts febles de l'autor o la novel·la en concret, segons si és autor de més d'una novel·la o no. En el cas d'en Brandon Sanderson, em costa perquè evidentment notareu que sóc molt fan, però sóc conscient que sempre hi haurà punts a millorar. I justament m'he proposat en aquest canal ser obert amb vosaltres i plantejar els punts bons i els punts febles de cada una de les obres que llegeixi. Això sí, deixeu-me començar pels punts forts. En el cas primer ja us ho he plantejat. Inicia el procés del que és la fantasia moderna. Partíem del gran mite de J.R.R. Tolkien, en què hi ha uns personatges molt bons i uns personatges molt dolents i un enfrontament del bé contra el mal. I el que fa Brandon Sanderson és desfer tot això i crear uns personatges molt més complexes. Tots els personatges tenen un cantó clar, un cantó fosc, uns punts forts i uns punts febles. No hi ha un gran heroi invencible que lluita contra el mal absolut. Tot és molt més complex que això. Per això s'anomena fantasia moderna el que ell està creant, perquè deixa d'enrere aquesta màscara que portàvem del bé contra el mal, que és una mica el que també trobàvem a sagues com Harry Potter. Per tant, per això us dic que, alerta, fantasia no sempre és un gènere infantil o d'adolescents. Podem trobar una fantasia molt més profunda i que ens dona molt més per pensar. A més, en el cas de com s'utilitza el paper de la màgia,
en el cas de Brandon Sanderson, no és una solució gratuïta a la resolució del conflicte que es planteja en la novel·la. No és un deus ex màquina que ho soluciona tot. Justament molts cops la màgia és la que ho complica tot, perquè la màgia té un preu. La màgia, utilitzar-la, té unes conseqüències. Tu tens un benefici, però a canvi has d'entregar alguna cosa. Llavors, aquest preu que té la màgia dona a la novel·la un equilibri que fa que no sigui una explicació divina a qualsevol esdeveniment que solucioni el conflicte de la novel·la. D'altra banda, en aquestes novel·les, no només en Elantre, sinó en totes en general, trobo molt curiós, i és per mi un factor positiu, com enfoca el tema de la divinitat i la religió. Difícilment us en puc explicar gaire més sense fer-vos spoilers de moltes de les novel·les o potser d'algun vídeo més endavant que faré. El cas és que segurament el va influenciar el fet que ell mateix fos missioner, però per ell la divinitat és un tema molt important a les novel·les, i no perquè els personatges siguin allò molt devots, no es tracta d'això, sinó enfoca què és el que fa un ésser diví, quina responsabilitat hi té, i si un ésser diví per força ha de ser bondadós, o quines complexitats, què és el que diferencia la humanitat de la divinitat. Jo ho deixaria en línies generals i ja si voleu algun dia en parlem més endavant. I l'últim punt fort, em sembla que és evident amb tot el que he anat comentant, i és la gràcia de com es connecten totes les seves obres per crear un gran univers. Riu-te'n tu del crossover de Marvel. Aquí totes les novel·les estan connectades. Si bé succeeixen les diverses sagues en diversos planetes, hi ha personatges que poden aparèixer d'una novel·la en l'altra i més o menys les normes de l'univers que s'estableixen a l'univers s'han de complir en els diversos planetes, si bé de formes diferents. Ara mateix sona un caos tot el que he dit? Sí. Si coneixeu més l'autor, us seria molt més fàcil de comprendre. Anem a la part que m'ha costat, però he acabat fent. Punts febles de Brandon Sanderson. El primer, i que vaig detectar bastant d'hora, és que les relacions amoroses em resulten fredes, no m'acaben d'arribar. Els moments íntims potser no tenen prou sensibilitat, potser els hi falta romanticisme, potser els hi falta sensibilitat, no ho sé. És un autor que destaca molt en els moments èpics, els narra molt i molt bé, et fa vibrar en el moment de les batalles, però en canvi, en els moments més sentimentals trobo que coixeja una mica. Espero que amb el temps vagi millorant. De fet, en les seves últimes novel·les he notat una millora en aquest aspecte. Llavors, en el cas específic de la novel·la que estic recomanant, Elantris, no podem oblidar que es tracta d'una primera novel·la. Per tant, el seu nivell d'escriptura, com just estava insinuant ara, era no tan bo com el que estem trobant ara. Part positiva d'això, si us agrada l'estil d'escriptura d'aquesta novel·la, que és la primera, espereu-vos a llegir tot el que va fer després, perquè al·lucinareu. Senzillament això. En aquest cas, una primera novel·la molt i molt digna, no ens equivoquem, però que tot i així no té l'estil d'escriptura tan madur com el que trobaríem amb els llibres que ha publicat últimament. A més, anem a fer la contrapart del punt fort que he dit abans. Si totes les novel·les estan connectades en un món, en un univers creat per ell, el contra és justament que quan tu llegeixes qualsevol d'aquestes obres per separat, que es poden llegir perfectament per separat, sí que no pots evitar la sensació de que te perds alguna cosa, algun detall, algun personatge que no acabes de situar, alguna frase en doble sentit. Per què? Perquè no coneixes tot l'univers de les altres sagues, sèries que complementen aquest Cosmere. Per tant, problema que ens trobem, si tu vols entendre al 100% les referències de la seva obra, t'hi has de submergir. I són tantes obres, tantes novel·les, tants personatges, que això vol molt temps, dedicació i memòria, perquè jo m'ho he llegit i a vegades ni així enganxo totes les referències. A més, un altre punt feble, que jo no només aplicaria a Brandon Sanderson en aquest cas, sinó als autors de fantasia en general, és que com que t'endinses en un món que és completament diferent al nostre, que té unes regles pròpies, una cultura pròpia, un vocabulari
propi, història, política, etc., que no tenen res a veure amb el nostre món, els capítols inicials es fan especialment farragosos. Per què? Perquè has de presentar-te tot aquest món. I per tant, en el principi, com a lector, vas molt perdut i la feina inicial de l'autor és situar-te en aquest món, que aprenguis aquest vocabulari, aquesta història, aquesta cultura i a partir d'aquí puguis anar-te endinsant cada vegada més en la història. Què provoca això? Que els primers capítols siguin especialment lents, que tinguis aquesta sensació de que vas perdut, que el vocabulari hagis d'anar mirant que què era perquè no recordes. Per exemple, no sé, la paraula que vol dir monedes en aquell món, doncs potser l'hem de buscar. O com s'anomena la religió d'aquell món, doncs potser haurem de tornar enrere. Això és un contra de les novel·les de fantasia. Recordo que ja m'hi vaig trobar quan era més petita i vaig llegir El Hobbit, les 30 primeres pàgines del Hobbit, i perdoneu perquè m'encanta la novel·la, però són infumables. Justament per això, perquè t'ha de situar en tot aquest univers. Però si tens paciència i si aconsegueixes sobrepassar aquestes 30 pàgines, la resta passa com un caramel, el devores. El mateix us diré amb les novel·les de Brandon Sanderson. L'inici és una mica lent, doneu-li temps i jo crec que us acabarà conquistant a tots vosaltres, o almenys està conquistant cada vegada més gent a internet. Fins i tot hi ha rumors de que es poden fer pel·lícules o sèries dels seus llibres properament, que hi ha hagut reunions secretes amb productors de Hollywood i cada vegada s'estén més el moviment In Sanderson We Trust, que és fins i tot un hashtag de Twitter. El retrobarem segur amb altres vídeos del canal, si aconsegueixo ser suficientment constant per tirar aquest projecte endavant, perquè és un dels meus autors preferits i us el recomano moltíssim. A part d'això, deixant de banda, per tant, el llibre d'avui, us diré que em podeu seguir a Instagram, us aniré donant pistes dels llibres dels que parlarem en el proper vídeo, potser us posaré alguna foto de la portada o d'alguna il·lustració o el nom d'algun personatge, ja veurem. I en el cas també a Twitter. A Twitter posaré què estic llegint o podem mantenir un debat més intens sobre alguna de les obres que llegiu vosaltres o sobre les que he comentat al llarg de la setmana. Ja sabeu que Twitter permet molta més interacció. En totes les xarxes em podeu trobar amb el nom de Bibliotuca. Evidentment és un nou joc de paraules entre biblioteca, tuca, biblioteca. No cal ser un geni, no ho soc, és el que se'm va acudir. Espero que us hagi agradat molt, espero que puguem crear una comunitat molt maca i que puguem anar discutint sobre els llibres que estem llegint i ens veiem en el proper vídeo, que no sé quan serà, que fem-nos amb calma, no fos cas que ens estresséssim. Que vagi molt bé, adeu lletraferits!